1538. L'últim ple ordinari de la legislatura ha estat marcat per la presència de veïns i veïnes de la Torreta acompanyats de pancartes com aquesta per queixar-se de l'estat del barri. Durant el torn de preguntes del públic, un dels seus representants ha tornat a fer públiques demandes com la pacificació del carrer Venezuela, seguir amb el projecte de l'eix cívic o iniciar les obres del carrer Espanya. També els veïns del carrer Major han intervingut al ple, en aquest cas per demanar millores per pacificar aquesta via, on des de fa mesos no funciona la pilona que impedia el pas al trànsit. En aquest sentit, l'alcalde Carles Fernández ha explicat que aquest dilluns està previst que es torni a posar en funcionament i que la situació millori. Demandes veïnals a banda, la sessió ha servit per aprovar el canvi de gestió de les escoles bressol municipals de concessió a contracte de servei. D'aquesta forma, l'Ajuntament assumeix el cost del servei i assegura la viabilitat tant de l'escola bressol Les Oranetes com la de la Torreta, actualment gestionades per empreses amb dificultats econòmiques per tirar endavant els projectes. Per unanimitat, el ple de la Roca també s'ha adherit al pacte contra la segregació escolar a Catalunya promogut pel síndic de Greuges.